Jo sóc una bona persona. Jo no vull ofendre a ningú, fer mal a ningú. Això és un canal per divertir-se, per riure's. He decidit que lo millor és fora mal de caps i fora polèmiques i salsejos. En este canal no vull merda, deixa de polèmiques i salsejos. I res més. No vaig a fer més vídeos polèmics, perquè crec que tampoc era un vídeo... Per a que després digueu que no soc bon actor, Per l'amor de Déu, madre de l'amor hermoso, doneu-li un Òscar a la millor interpretació de la història, joder! Que no anava a pujar més polèmiques, Me cague la mare. Pareix mentira que encara no me conegueu, Lo bandido que jo soc. Que per mi una polèmica és con la necessitat de fer-se una casalla amb falles, que és una cosa no... Per cert, i pelaïes, com va l'assumpte? Com han anat aquestes falles? Bé, espero que no us hàgiu espendurat molt, perquè per al vídeo d'avui necessitem tindre totes les neurones activades i totes les connexions sinàptiques on fire. Com estava dient en la intro del vídeo, sabeu que no m'agrada clavar-me les polèmiques, però les polèmiques venen a mi, com un cerdo a les trufes, com uns valencians a la festa, perquè altra cosa no, però la festa que si falles, que si Madalena, que si ara Pasqua... Ai, que agobio, per l'amor de Déu! En fi, que me desvie. El vídeo d'avui tracta sobre una polèmica en el que m'haig veure clavat fa unes setmanes per Twitter sobre un vídeo d'uns xics que estaven criticant el govern de Compromís en València. Estos xics se diuen els meconios. O alguna cosa així, tampoc és que m'interessa molt. I ara un parèntesis, en este vídeo no se pretén ofendre a ningú ni generar l'odi, que mira que vos ha dit això, Està generant l'odi, vaig a plorar. Sols pretenc donar la meva humil opinió des d'una perspectiva de youtuber xicotiníssim. Total, que estos xics, no sé si són 3 o 4, pujaren un videoclip parodiant el govern de Compromís en València. I en un principi no em vaig posicionar ni políticament ni res, sols vaig dir que al final del vídeo tan orgullosíssims de la seva cultura, de la seva llengua i del seu patrimoni cultural que estan de València, i fan després videocrítiques en castellà. I tant que no té sentit, pues això és el que vaig dir jo, que no té sentit. Pues per dir el tuit que esteu veient a continuació, me van caure una de hate per part dels seus seguidors que, mare meua, això era digne d'analitzar per el Pentàgon de United States, perquè la quantitat de barbaritats i tonteries que dient no era normal, no era d'este planeta. Per tant, avui no vaig a criticar el treball d'estos xics, no vaig a fer-los també a publicitat gratuïta perquè tampoc estem compartir els diners, veritat, sols vaig a comentar els tuits que me feren els seus seguidors i anem a analitzar-los i veureu què canena en rama més bona, Així que per la illes vos presente als Meconiers. Batman español, cuidado en DC, Estos chicos tienen seguidores en toda España. Por cierto, bastantes más que tú y en mucho menos tiempo. Home, si fas humor així de polemiquetes, fàcil de fer i damunt en castellà, lo normal, dis-me loco, Però lo normal és que tingues seguidors en tota la teua Espanya. Però vamos, que tenen 10.000 seguidors, tampoc és que siga la divina papaya, Cuidado Rubius, Cuidado Rubius que van a per tu. Me parece lógico que utilicen el idioma que entendemos todos, no sé por qué, todos. Es mejor que calles porque se te nota la envidia y dejas ver la clase de persona que eres, sectario. Mare meua, el Batman espanyol este de plàstic, que me calle diu, anem a veure. Espera un poquet, que ara no podré donar la meva opinió de la basura que fan nosaltres, Espera un poquet, No, però en lo de sectario i l'enveja té raó, ahí m'has pillat, perquè tots sabem que jo tinc enveja, Ay, cuánta tontería tengo que aguantar, per l'amor de Déu. A ver, amigos, el contenido que tienes porque era seguidor tuyo. Que antes eres seguidor meu. Ya decía yo que este canal hacía un poquito más de pudor que antes, Desde luego, que a partir de ahora no te seguiré y haré campaña para que sepan la clase de personas que eres. Lo dicho, que eches mierda a los de tu mismo gremio, por así decirlo, te convierte en un miserable. Ay, qué lástima. A partir de ahora Batman ya no me seguirá. Ya no seré el teu Robin. Ahora seré el teu Joker, no? Ai, que tontíssim estic avui. Visqueren moments bonics, Batman, però ja saps, les persones evolucionen, o bueno, algunes persones evolucionen. I perdona, però primera jo no perteneixo a ningú tipus de gremi que paregueu ahí terraplanistes. Ai, el meu gremi. No, anem a veure, no te flipes, I em pareix més miserable que per un tuit defensant la meva llengua s'ofengau tant, Això sí que em pareix més miserable, que paregueu crios insultant al personal, collons, me caga. Per favor, Renao, calma't, de mucha atenció. Suenas como los indepes, emoji sonriendo. Ai, sobre este comentari no tinc res que dir, No tinc res que dir. M'ha fonat en la puta misèria, Jo crec que aquesta classe de gent de menuts se mossegava les ungles i n'hi ha alguna ungla que se li ha quedat allí en el cervell està acá i està pensant-li alguna neurona o algo, perquè si no, no ho entenc, No ho entenc. Lo harán en la lengua que les salga de los emojis de dos ous
que para eso hay dos. Atentamente, un alicantino. Me suda tot el esquerre que sigues alicantino, que sigues de Múrcia, com si eres de Madagascar i està pegant una insolació al puto cap, que ho veuria molt lògic, però l'únic que estava dient és que si tan orgullosos estan de la seva cultura, del seu patrimoni cultural, del seu tot, per què no utilitzen la llengua de la seva cultura? Solo estava dient això, amic, cuidado, tranquilo. Ai, la mare que l'ha parit, altra volta el Batman espanyol mirad, un idiota, youtuber fracasado. Hòstia, però si jo pensava que youtuber i fracassat eren sinònims, ¿no? Que piensa que un valenciano que habla castellano es un valenciano de segunda. Sí, amigo, sí. En Valencia, igual que en Cataluña, también tenemos este problema. Están los valencianos de primera división y el resto somos escoria. Com veieu ahí, una analogia futbolística va a fer el toque de humor de Batman espanyol, joder, Ai, per favor, que algú m'ajuda a soportar esta gent, ¡Socorro! ¡Socorro! M'ha dit que ningú siga millor que ningú. Sols ha dit que si estan orgullosos de la seva identitat, que defensen la seva llengua. Ja està, ja no dir res més. Què collons estàs inventant? El Renau lo tenia más estima. Ai, me tenia més estima, però que bandidos que sou, Ahir heu anat a fer mal, collons. Esta nit no dorc. Esta nit no dorc. Però és de los que piensan que és mejor un valenciano que habla valencià que el que habla castellano. Anem a veure, no aneu trabucant, amics? Torno a repetir que ningú és millor que ningú i que jo no forme part de ningú gremi. Hòstia, que pareu que estiguem en la era del medievo, ahí, el gremio, la burguesia. I a més, opine que tota la gent està que diu que si els catalans volen furtar la paella, que si mos volen furtar les falles. Sí, amics, n'hi ha gent que se pensa que els catalans mos volen furtar les falles. Jo tinc una pregunta per aquesta gent. S'heu pegat algun tron al cap? O és que de xicotets, antes de néixer, respirareu líquid amniòtic en la placenta i no vos arriba l'oxigen bé al cervell o algo d'això, Sincerament, vos ho dic en serio, Hay valencianos y luego hay colonos, cada uno sabe lo que es. És a dir, esta persona diu que sols n'hi ha dos tipus de persones en el món, valencians i colonos. A més, no ho entenc massa bé, No sé si estàs referint a Cristóbal Colom, si estàs referint als coloms, no ho entenc, però tampoc és que m'importa una puta merda, El Renao, emojis riguense. Qué originalitat, amic? Tú lo que eres un Benut, joder, se li nota que està cabrejat de puta mare, Benut diu, pues sí, estic Benut, i saps qui m'ha comprat el meu cor? Tu, bandido, que eres un bandido. Ai. Tararot i catalanista de merda, a la BCE per el sou s'arriba, Hòstia, m'ha dedicat un dibuixet i tot, Seràs artista, mare, però i lo quadrat que distic, 12 hores en el gimnàs tots els dies, bíceps, tríceps, femoral. Vaya tela con el Renao, retratado. Jo ho sé molt, però no me donen subvenció per a suportar este tipus de comentaris fent referència al chiringuito de jugones, No me donen subvenció, així és que, pasando. Efectivamente, confirmado, és bobo. Això deu de ser gent que de xicotet se va menjar moltes mocs i li s'ha quedat un coàgul així o algo. Que vayan a hacerse un escáner o algo porque es que no aguanten. ¡Esta nit no dorc! Sois geniales, visca Valencia y que le den por culo a la horda independentista. El 28A tenéis una oportunidad de oro para sacar esta gentuza de Valencia y devolver a la tierra valenciana la luz, la ilusión y el orgullo que esos mamones os han robado. No me digues que la capital està a fosques. Joan Ribó, què has fet? Has deixat a mitja València a fosques? Ja m'estic veient a tota la gent, hi ha internetes allí. Això no sé si és l'estació del nord, si la passa la Verge. No n'hi ha il·lusió, la gent està deprimida en València. Mare meua, quantes tonteries! Per cert, amic o amiga, els mamons que mos robaren foren uns altres i foren ja lo suficientment intel·ligents com per a fer-los fora, Un saludo. Espera't. Sí? Sí. Vale. Ara li ho dic. Ok. No res, que el Zasca m'han dit que s'ha escoltat fins a Zimbabue. En fi, peleilles, fins així el vídeo. Sincerament, no esperava que anava a liar-se tant per un comentari que estava expressant la meva opinió, que sí, que tenia ahí un peliu de picardia, perquè ja sabeu que jo soc molt picantón, molt bandido, però que tampoc anava a pensar jo que anava a liar-se de la manera que se va liar. I per acabar, dos puntualitzacions. Primera, no entenc este fanatisme extrem de defensar el teu ídol pel fet de que sigues solament el teu ídol, perquè jo, per exemple, si sóc fan d'Auronplay i algú li diu Auronplay, això no estic d'acord en tu i tal qual, jo no vaig carar al tio i li dic no te claves en Auronplay, tio, que te pega una punya en el pit i te... I altra, això és el meu canal, sempre que siga en respecte i educadament, puc opinar lo que misca del Pardal i lo que misca del Pirineu. Pues faltaria més que vingueres tu a dir-me que me calle, I segona, si no vos agrada que vos critiquen per el contingut que feu a internet, per els vídeos que pugeu a YouTube i lo que fas per internet, senzillament no puges contingut a internet. És tan fàcil com això, perquè segurament, sempre que puges algo, hi haurà molta gent que li agrade i hi haurà molta gent a la que no li agrade. I sempre tens que respectar les dues opinions, perquè cada un té una opinió i això serà aixina por los siglos de los siglos. Amén.
res més, pelailles, espero que vos hagi agradat molt el vídeo, que per això estem així, per entretindre-nos i passar el rato un poquiu, que ja està bé en tota la merda que està ahí fora, veritat. I no s'acaloreu si vegueu que algú m'insulta o se claven en mi per les xarxes socials. El meu consell és que no li feu cas i que passeu perquè viureu més feliços i no se vos caurà tant el monyo. Fins al pròxim vídeo, pelailles, un abraç i a cuidar-se. Ale, ale, ale!